Junts per Roses va celebrar aquest divendres la presentació del seu programa electoral per a les properes eleccions municipals. A l'esdeveniment van assistir els exalcaldes Montse Mintan i Carles Paramó, així com l'exconseller de Territori Josep Rull. Durant la presentació, Sílvia Ripoll, la candidata a l'alcaldia, com també les persones que encapçalen la llista de la formació, van exposar les propostes clau del programa electoral. L'habitatge, el front de mar i la seguretat i neteja del municipi són algunes de les qüestions que més preocupen a Junts per Roses. Nosaltres creiem que l'habitatge és un problema que tenim no només a nivell de Roses, sinó que és un problema a nivell de país, que això fa doncs, que moltes vegades els joves del nostre municipi, perquè no deixem de ser un poble, que són al final el que tenen el talent, perquè són gent preparada, gent que ha estudiat, que s'ha anat a estudiar a la ciutat i ha tornat al seu poble, després no té un lloc, un habitatge on te viure. És molt difícil perquè el que passa amb això és que expulsem el talent del nostre municipi. Per tant, per això creiem que és una de les coses que hem d'afrontar. De fet, aquesta legislatura passada, i com a regidor d'Urbanisme, ja vaig posar de fil a l'agulla, però és molt important acabar aquesta feina que es va començar i que sigui realitat uns pisos amb un lloguer assequible i un lloguer doncs, estable. L'objectiu del partit és abordar el problema de l'habitatge, que afecta no només Roses, sinó a tot el país. Ripoll destaca la necessitat de proporcionar opcions d'habitatge assequible i estable per als joves i altres segments de la població. Respecte al front de mar, es planteja una reforma per millorar-ne l'accessibilitat i promoure un entorn més agradable. També es posarà èmfasi en la seguretat i la neteja del municipi per garantir un entorn agradable per als seus habitants. Al ser una candidata doncs, que per primera vegada em presento, tinc una experiència com a regidora, però esclar, la responsabilitat de ser líder, de liderar l'equip és la primera vegada i fa il·lusió i també fa vertigen. Junts per Roses assegura promoure una candidatura d'un govern estable i amb garanties per al municipi.